Sigues gent de profit. Per no generar malbaratament alimentari, que és una cosa que em preocupa molt, doncs intento venir sovint aquí a la cooperativa a comprar, cosa que també me permet ajustar bastant les quantitats que necessito. Clar, són productes que són boníssims, que tenen moltíssima qualitat, que saps que hi ha molt de treball a darrere i un treball molt artesanal. De fet, nosaltres havíem sigut una època productors, per tant, potser per això també tinc més consciència del que costa produir cada cosa, no? La quantitat d'hores i de mesos que has trigat a que allò pugui arribar a créixer i l'aigua que hi has posat i tota l'energia i l'esforç i la feina. Per tant, em sembla molt important no haver que mai es llenci res i es trobin totes les fórmules necessàries perquè no sigui mai un malbaratament. També intento tenir la nevera bastant buida perquè em sembla que és una manera de poder gestionar bé el que hi ha i ser conscient de les quantitats que tinc i de seguida veure si alguna cosa es pot arribar a fer malbé i si veig que s'ha d'anar a fer malbé, poder-la congelar o consumir-la el més ràpid possible. Per exemple, les verdures, a vegades potser un manat de bledes, que potser per mi, si un dia estic sola, hi haurà massa quantitat, poso a bullir les bledes amb les patates sí que no són de gaire bon congelar, me les acabo, però el que pugui quedar de bleda, amb el mateix suc de la bleda ho congelo i queda en molt bon estat la propera vegada que ho necessito. Estem acostumats també al porro, a agafar la part blanca més pura, més perfecta, i queden uns caldos boníssims en tota la part verda, justament, que és on hi ha també més la vitamina. Llavors, sí que tenim una tendència a ser molt primmirats amb segons què, quan en realitat, o les verdures, moltes verdures, podríem netejar-les molt bé i no caldria que les peléssim, i també és una substància més que podem aprofitar i fer servir. Llavors, si tu consumeixes ecològic, saps que les fruites i les verdures no te'ls caldrà pelar i llavors tu podràs menjar tot. Llavors, el fet de la pela, això ja és un residu que tu no tens. I a banda que és que no hi ha color. I quan faig arròs i me'n sobra, els hi dono diferents formats i aprofito el que tinc a la nevera i incorporo a la nova recepta. En la mesura que podem, sempre a granel. Llavors, quan compres a granel, pots comprar, per exemple, 150 grams d'una cosa. No cal agafar un paquet que et ve envasat amb el Porexpan i amb el film i tot. És molt més fàcil i compres d'una manera molt més conscient. Després deixar alguna pels ocells, Ve la primera espigolada i trobo l'experiència molt xula i molt interessant. Fa un mes o així vaig anar a una conferència a la Mercè i que parlaven de l'espigolada i entre altres temes i ja me va atrapar, La idea me va atrapar i vaig pensar, ostres, quina feina més xula que fan. Però l'estiu aviseu molt just, que es parla de malbarataments i l'altre n'hi havia un. Aquí que bé que estem, amb ombra. I he de dir que teníem això al costat de casa, tu. Però de tota manera costa molt, perquè encara vas a comprar i et donen plàstics a tot arreu i penso que anem aprenent i a més ho anem escampant en els amics, tal qual, anem fent xarxa per canviar, perquè és evidentment que hem de canviar, perquè si no això ja s'ha acabat. I he d'aprendre com fer-ho per no malbaratar, per aprofitar, per comprar productes al mercat i prop de casa, i tot això és un esforç molt gran, perquè estem acostumats a una altra manera de fer. No sé si és específic de Girona ciutat, però jo crec que s'hauria d'incidir molt a nivell de restauració, a nivell d'escoles i una mica a nivell també de més presa de consciència ciutadana. Perquè no és només parlar de malbaratament de menjar, sinó també és parlar de malbaratament de roba, malbaratament de tecnologia i malbaratament de moltes coses. Que no ens sembli normal llançar menjar, perquè penso que és una cosa que malauradament s'ha normalitzat molt, i aquest compromís que hem de tenir tots amb no llançar menjar encara que el tinguem a l'abast.